no vas pel telepeatge. Estem al peatge de les Fonts a la C16. direcció Barcelona. Val 2,39 €. Aquesta autopista està pagada com a mínim 10 vegades. I el manteniment, evidentment, no és tan car. Però és important explicar que si aquí tenim autovies de peatge és perquè els impostos dels catalans... Mira, els fills de puta dels Mossos estan aquí. Deien que no muntarien cap dispositiu especial. Sí, al peatge d'allà com a Rula, on agafes tiquet, saps què em dic? Sí. També hi ha un dispositiu dels Mossos brutal. M'ha dit mi mare que anava... De moment hi ha cua. Treu el mòbil per la finestra, tio, que es vegi. M'arrencaran la mà, tio. Fica-la sobre el cotxe, Continuem aquí. Ningú vol pagar. Col·lapse total. Col·lapse total. Déu-n'hi-do. I aquesta... No, si aquest està així, no m'imagino ja. AP7, túnels... Que és cap on anirem després. Aquí veiem... El dispositiu especial que deia Puig que no hi era. I a l'altra banda, amb tot de cotxes parats. 12 cotxes aturats. Els enviaran una carta o què? Plates talades. Què? Obren o no obren? Digue'm. Arribes allà, ve un empleat, pren nota i t'obre el d'això. Però el lío és perquè, com que només n'hi ha un parell, doncs van d'una a l'altra. Però ja va bé, així l'espectacle és més maco. Sí. Ja va bé perquè el que vol pagar se'n va per allà, tu i ja està. Exacte. I els Mossos què? S'ho miren. Escolta, per no fotre res estan cobrant, eh? Sí. Ja ho heu sentit. Continuem. Allà han pillat els últims, Atenció, perquè ja portem mitja hora i hem avançat escassos 10 metres. A Girona Sud han aixecat les barreres. A Girona ja s'han rendit, els hem guanyat. Ja hem arribat, per fi. Baixa'm la finestra, Oriol. Aquest ha pagat, botifler, i som-hi. No arrenquis. Apretem el botó de sol·licitar ajuda. Enganxa això quan treguis el rebut dissimuladament. A sota de recibo. Hola, ei. No fan cas. Patriota a la dreta. Això va per llarg. Pagar. De totes maneres, prengui'm el meu DNI perquè el cotxe no és meu.
filma a mi, em filma a mi. Bueno, ja li dic el que. Està apuntant. Va ser. I hem passat. Sense... Adéu! Sí, senyor. Pugeu finestra. No. Pel manual, que està a l'esquerra. Via tancada, manual. Pues a la dreta. Hòstia, hi ha molts gossos, Em sona molt bé. Ja ho va dir l'Oriol, hem d'arriscar, tio. Hem d'arriscar. Hola, bona tarda. No vull pagar. Sense pagar.